I comencem l'entrevista. A veure, no sé si la persona que tenim aquí convidada ja està una miqueta fins al capdamunt de que li posin sempre aquesta música o no, però és que ho hem de fer perquè així li donem una pista molt clara als... Home, no? I tant que ho donem clar. Jo crec que no s'enfadarà. No, que va, jo crec que no s'enfada per res. Bé, sí, algunes coses sí que sí. Sí, ens diu que sí. I l'entenem perfectament. I encara no hem dit què farem. Imagina't si... Va, anem a posar la música i així és una pista. Som-hi. De qui parlem, Oriol? Doncs home, jo diria que va en barret, i avui va en barret vostè, i és Eudald Carbonell, l'arqueòleg, paleontòleg i antropòleg. Va néixer a Ribes de Freser el 17 de febrer de 1953, per tant, d'aquí 3 anys l'han de felicitar. Quan tenia 4 anys i mig ja feia col·lecció de fòssils, i als 13 anys ja treia el cap a una excavació. Actualment és catedràtic de prehistòria a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i codirigeix des d'en fa 21 anys els treballs d'investigació de les excavacions d'Atapuerca, on hi va arribar fa 34 anys. És un dels descobridors de l'Homo antecessor a Atapuerca. Ha rebut molts premis i moltes distincions. Entre ells destaca el Premi Príncep d'Astúries d'Investigació Científica i Tècnica. És membre del Consell del Departament de Prehistòria del Museu de l'Home de París. L'any 2010 és investit doctor honoris causa per la Universitat de Burgos. L'Eudald Carbonell ha escrit en les publicacions científiques més prestigioses del món i és autor de més d'una quinzena de llibres de divulgació científica. L'hem vist treballant darrerament en el programa Sota Terra de TV3 i fins i tot l'hem pogut veure de pregoner a les festes del barri de la Sagrera de Barcelona. Avui tenim història viva a l'Eudald Carbonell. En fi, doncs ens fa molta il·lusió tenir-te aquí, Eudald. Moltes gràcies per estar aquí. I ara, mentre l'Oriol deia doncs això que acabem d'escoltar, jo t'he buscat el mapa isobàric del dia que vas néixer, el 17 de febrer de 1953, i saps que a Ribes de Freser, de fet a tot Catalunya, teníem una irrupció d'aire polar siberià amb temperatura sota zero a tot el país? Sí, sé que no sé si era el 55 o el 56 a casa, i això és molt important, m'he explicat sempre a la meva mare, que havíem de dormir tots a l'habitació perquè la temperatura a casa estava sota zero, tot i havent les estufes funcionant. Això va ser el 56? Això mateix, i els 53 anys, quan jo tenia 3 anys. I el 53 recordo que es feia, recordo perquè feien les obres del carrer Núria, i van haver de parar les obres perquè, òbviament, els materials no fraguaven i tal. Doncs mira. Sí que ho sé. Perquè tu saps que soc molt aficionat a la meteorologia. M'havien dit alguna cosa, però no sabia si eres molt o poc, no ho sé. Tinc un diari dels anys, jo fins i tot encara guardo dels anys 60 del meu poble, quan vaig comprar el termòmetre de màximes i mínimes, que algun dia, t'ho ensenyaré amb núvols, pluja i tal, i matí, tarda i nit, quan podia, marcava tot. Això no ho sabia. Soc un aficionat a la meteorologia també. És un nena, però hem de seguir el guió, perquè jo ara aquí començaríem a parlar de meteo i no pararíem. Bé, t'enviarem el mapa isobàric del dia que vas néixer i així veuràs el corrent d'aire polar, Déu-n'hi-do. Tot i que es retirava, el dia següent es va retirar ja. Moltes gràcies. Sí, no, i ara, home. Escolta'm, anem a començar. Estudiar l'evolució humana al llarg de milions d'anys li atorga una perspectiva diferent. Creus que d'alguna manera el Sàpiens encara està per civilitzar? Sí, aquesta ja saps que jo, quan vaig escriure Encara no som humans, un llibre dels que he anat escrivint, era amb aquesta perspectiva, perquè fer-se humà és un procés, és un gran projecte, i encara jo penso que no tenim les condicions ni culturals, ni socials, ni de coneixement, ni de pensament que transformin el funcionament del nostre cervell. El nostre cervell durant aquests últims 3 milions d'anys ha evolucionat molt, ha generat noves actituds i tal, però socialitzats per la tecnologia encara no hem fet aquest salt per acabar l'humanització. Per tant, sí, estic d'acord amb tu, fa falta encara un bull, falta un bull per ser humans. He llegit que caldria passar de la societat del coneixement a la societat del pensament. Aquí és on jo estic incidint molt. Coneixement hi ha molt. De quan érem petits nosaltres, als anys 50 del segle passat ara, hi ha tant coneixement, hi ha tanta intel·ligència, cada generació, que en un món com el nostre, és un 30% més intel·ligent. O sigui, és un exponencial. O sigui, el meu fill, tinc un fill de 2 anys i mig, doncs aquest nano serà un 30 o un 45, ja més intel·ligent de quan jo tenia. O sigui, hi ha un exponencial important. Però, al tanto, alerta, el coneixement hem de transformar en pensament. Hem de pensar sobre el que coneixem. Perquè si el que coneixem no fem servir per pensar i per generar relacions socials i formes de comportament diferents, el coneixement tampoc ens servirà. Clar. O sigui, els vehicles per conduir aquest coneixement ens han de fer
arribar al pensament, però esclar, han de ser uns vehicles correctes. Vull dir, si ens mirem Salva més de luxes i Grans Hermanos i coses així, tota la vida poc pensament tindrem, no? Tu ho dius perquè el coneixement ens ha de portar a la reflexió, a la crítica, a l'anàlisi de la nostra pròpia evolució de l'espècie. I això ens ha de portar a trobar formes d'organització que permetin reequilibris socials, que permetin entorns de coneixement nous, que permetin el pensament, que transmetin no valor sinó consciència, en fi, una sèrie de coses que ara podríem estar parlant tot el dia. Clar. Escolta, l'evolució de l'home, no sé si saps que m'agrada molt la música clàssica especialment, en fi, i t'he buscat, mira, l'evolució de l'home, l'evolució de les arts, l'evolució de la música. Anem a escoltar una de les peces més antigues que se sap escrites en partitura. No era pentagrama, encara no existia, és del segle XII, de l'època del període Notre Dame, que s'anomena, és del compositor Perotin, del 1200 aproximadament. Escoltem. Música del segle XII. Anem a escoltar aquest moviment, el quart moviment de la fantàstica obra, el concert per orquestra de Bela Bartók, segle XX. .800 anys de diferència, dues músiques absolutament diferents, l'evolució de l'home, l'evolució de les arts. Què podem dir d'això? Doncs podem dir que tu dius això, però en realitat aquestes dues músiques, com jo les analitzo, són dos bucles, un bucle continu i un bucle progressiu. O sigui que no són tan diferents. O sigui, l'estructura de base és la mateixa. Com les fugues de Bach, o sigui, tot és el mateix, però que, com tu dius, és molt diferent, perquè un és un bucle repetitiu, l'altre és un bucle progressiu. I això fa que nosaltres, la percepció que en tinguem, siguin molt diferents. Però això no passa amb la música, passa amb tot. Passa amb tot. O sigui, l'evolució de l'home, a través de les arts en general, hi ha un nexe d'unió, podríem dir. Efectivament, i que es va repetint i que va canviant, però que en realitat té la mateixa estructura. El nostre cervell és així. Clar. Mires el ser humà des dels seus orígens i amb una perspectiva diferent. Per què estem en crisi? Sí. Veiem, per què estem en crisi? Estem en crisi a nivell social, Estem en crisi perquè ho hem fet malament. Ho hem fet malament. I la crisi és la conseqüència de la crisi, parlo de la crisi social, no parlo d'altres crisis que la pròpia naturalesa per ella mateixa desencadena els processos termodinàmics. Estem en crisi perquè ho hem fet malament. I què hem de fer per fer-ho bé i cap on hem d'anar? Això és la gran pregunta. El que hem de fer és no fer-ho malament. Primer és això, perquè ho hem fet malament i a més ara som conscients que ho hem fet malament. És dir, no és un problema de dir... Que ja és bo, ja és un pas, no? El pas que ha fet la humanitat ara i que ja som conscients dels desgavells. O sigui, això és molt important. Això és important. És l'autoconsciència i és ja la capacitat d'anàlisi i de reflexió i de reconeixement. Això ha estat un pas molt important. Per tant, com tu dius, s'han de fer bé. I tots sabem que s'ha de fer bé. S'ha de construir una societat que integri la diversitat, que redistribueixi la riquesa, que tingui un pensament col·lectiu que es basi en una educació que doni respostes als problemes reals, que tingui una base científica, perquè sobre això podem pensar tots igual, i això és el que hem de fer. És dir, si no fem això, aquests conceptes d'espècie, realment ho passarem malament. Llavors, què hem de fer primer de tot? Canviar persones? Canviar les persones? Canviar governants? Canviar... Sí, el que dius tu... O sigui, d'arrel, canviar d'arrel. Hem d'anar cap a una nova consciència. I aquesta nova consciència ara exigiria, per exemple, que tots els polítics que estan aquí els fotessin fora tots, a tots. Fer un moment zero. Tots, corruptes i no corruptes. Fora.
buscar persones realment honestes i capaces. Estructurar, que això tingui una coordinació i un funcionament empíric. Tenim unes estructures que estan a les administracions, de funcionaris i tal, i unes comissions capaces de fer un control de tot això. O sigui, una política de punt zero. Si no fem aquestes polítiques de punt zero, aquesta nova consciència no emergeix. I com aquesta nova consciència encara no ha emergit, no farem aquestes polítiques i això ens porta cap al desastre. Però això a nivell global. Global, clar. A nivell global, Sí. o sigui, no estem parlant d'aquí, No, estem parlant de tot arreu. global. Veiem, aquest sistema que estem visquent està col·lapsant. Els sistemes evolucionen, com tot, i el sistema que hem viscut nosaltres de la revolució postindustrial, la revolució científico-tècnica, ha de trobar el seu marc de relacions socials. Cada vegada que hi ha un canvi, com va venir al segle XVIII-XIX, bàsicament el XIX, la revolució industrial, Sí, mitjans del segle XIX. ens va portar al segle XX a dues guerres mundials i el 20% de l'espècie va desaparèixer exterminada a la Primera i Segona Guerra Mundial i les seves conseqüències. Això va ser la metabolització per globalitzar la revolució industrial. Ara hem tingut la revolució científico-tècnica. Passarà el mateix. Metabolització ens costarà el 15 o 20% de l'espècie, perquè es faci un sistema que estabilitzi un procés en el qual els humans tinguem més que dir-hi. No hi ha ningú que hagi fet el capitalisme ni el... Ha estat una evolució històrica, l'aplicació de la ciència a la producció. I ara ens fa falta l'aplicació de la revolució científico-tècnica a la socialització. Així, com es crea una nova consciència d'espècie? La nova consciència d'espècie... Són preguntes, clar, són preguntes tan grans, no? Amb un significat tan gran i una resposta, suposo que tan difícil, no ho sé. Fixa que estem una mica fent les grans preguntes que feien els grecs. Sí, és veritat, ens estem anant a 2.000, 2.500 anys enrere, o no sé, o més. Preguntes que es van fer ells quan van entendre veritat, que el coneixement era la base del pensament. Són les mateixes preguntes. El que passa que les fem amb unes condicions, amb uns mitjans que abans no existien, empíricament. Clar, ara tenim... El món està monitoritzat, abans parlàvem del clima i tot. Tenim boies als oceans, tenim a l'atmosfera... Ho sabem tot. Segon a segon, els ordinadors connectats... Si hi havia un tornado a Sydney, ho sabràs d'aquí a 5 minuts perquè t'enviaran una foto ja d'allà. Per tant, tenim una informació brutal, empírica, que aquesta gent no disposaven. Aquesta informació fa entendre i pensar d'una manera diferent perquè pots reaccionar d'una manera diferent. Pots entendre els fenòmens d'una forma molt més planetitzada que abans, que els fenòmens els entenies, quan jo era petit, al meu poble Ribes, el fenomen més important es podia passar per Dines o Ripoll. Clar, sí. I si llegies La Vanguardia, que era el diari que hi havia a casa tota la vida i tal, t'enteraves. Però els fenòmens eren molt espaials. Ara estan deslocalitzats, perquè l'espai ha desaparegut. Els humans ens traslladem. Tu em preguntes, on he estat jo últimament? Doncs he estat a Eritrea, he estat a Argèlia, i he estat... Clar, això fa 100 anys, doncs necessitaves mesos de viatges per anar... Preparar-ho, tornar... Ara no, està tot deslocalitzat. En un moment vas a un cantó, vas a un altre, i tot això forma part de que s'ha de generar aquesta nova consciència. Aquesta nova consciència ja no té en compte l'espai. Però això és bo. És bo i és dolent. És bo i és dolent. És bo si realment entenem que aquesta nova consciència ha d'integrar la diversitat, i és dolent si no som capaços amb aquesta nova consciència fer-ho. A través de la tecnologia hem alterat el nostre procés evolutiu. Què vol dir això? Òbviament, perquè nosaltres la selecció natural, que és el mecanisme normal que fa que la diversitat aparegui i desaparegui, que hi hagin extincions, que hi hagin espècies noves, nosaltres, gràcies a que hem refinat la selecció natural i l'hem convertit en selecció cultural, controlem el nostre procés bastant. És a dir, impensable que la mitjana de vida o l'esperança de vida de poblacions com les nostres sigui de 80 i pico d'anys. Això és absolutament al·lucinant. Si estéssim sense la medicina, si estéssim sense sanitat i tal, l'esperança de vida seria de 20 anys. Ni tu i jo estaríem aquí. Això segur, seríem ja per descomptat. Potser algun, però la probabilitat és tan petita que no... Ara m'estic recordant d'un compositor barroc, Bruns, de finals del segle XVII, que va viure 93-94 anys. Això era una cosa extraordinària. És un epifenomen. I aquest papa que va viure a Siripi, són epifenòmens. Com? Epifenòmens. Són fenòmens... La probabilitat és tan petita que pràcticament no es dona. Tenim una visió de nosaltres mateixos més idealista que real? Sí, tenim una visió que s'ha forjat a partir de quimeres, de coses que no existeixen. I cada vegada més, gràcies a Darwin, tenim una visió de nosaltres, les persones que estem en el món del camp científic, diguem, més biocultural, més adequada a la realitat. I ens n'hem d'anar a Darwin per saber-ho. És que abans de Darwin no hi havia aquesta consciència. Abans de Darwin les explicacions que hi havia no hi havia explicació sobre l'evolució. I
I la importància del coneixement científic i del pensament científic és les persones que fan aquesta integració i expliquen no les lleis físiques i químiques, sinó les biològiques. Però de tant en tant ens diuen que si el purgatori ja no existeix, que si aquestes coses, clar, això fa més mal que bé, no? És una miqueta d'anar enrere. Això són bestieses. Per dir-ho suaument. Hi ha professionals de prestigi que creuen que l'extinció de l'espècie està a prop. En què es basen aquestes teories? Sí, i precisament per fer una xerrada hi ha 3 escenaris. El de la continuïtat, que és la parsimònia, dir que això són crisis cícliques i no passa res. Hi ha el del col·lapse, que és el que penso, i hi ha un gran i professor i amic de la ja desapareguda Cecilia Márquez, amiga meva, que ell té microbiòlegs que estan convençuts, perquè han estudiat sistemes vius, que la nostra espècie té uns centenars d'anys de vida i desapareixerem com totes, bueno, com les altres. Jo no estic tan segur. Jo penso més que la nostra espècie aprèn molt ràpid, encara que no ho sembli. No actua ràpid, però aprèn molt ràpid. I que segurament aquest col·lapse, o que ens vindrà aquest segle, serà molt important per la nova consciència. Per tant, que continuarem. Hem de ser optimistes. Sí, jo penso que hem de ser optimistes, perquè la situació no és per ser-ho. No, la situació no. La situació actual no. Però estan passant moltes coses, oi? Sí, jo penso que aquesta conversa avui que tenim aquí, que jo fa anys que parlo del col·lapse, abans del 2007, ja vam parlar sobre aquestes qüestions, cap a una nova consciència, la consciència que crema, tot aquest aspecte nou, aquesta supervisió que hem d'agafar els humans si volem continuar sobrevivint. I cada cop hi ha més gent, potser que estem entrant dins d'aquest pensament. Sí, jo penso que cada vegada, i tant doncs quan fem algunes reunions, cada 4 anys científics de tot el món, i quan tots comencen a convergir, és que les coses passen. El nostre cervell pensa que és memòria còsmica, vull dir que quan hi ha un grup planetari i comença a pensar el mateix, és que les coses van per allà. I això sí que sembla que és bastant cert. Home, hi ha molta gent que comença a pensar d'aquesta manera. Això està bé. Ens queda 1 minut i mig d'entrevista. Jo també volia parlar de qüestions d'arqueologia, Atapuerca s'ha vist perjudicada per les retallades, com un indret considerat pilar bàsic de la història i patrimoni de la humanitat. Com és que no hi ha diners? Hi ha menys diners. No és que no n'hi hagi, perquè tenim una fundació, ens vam encarregar quan n'hi havien de guardar-ne i preparar-ho, però és veritat que les retallades posen en perill, no Atapuerca, les retallades posen en perill el sistema d'investigació espanyol i català, que a Catalunya s'ha fet un esforç per aguantar, i això ha estat el conseller Mas-Colell qui ho ha promogut, però amb recerca costa molt de fer una estructura i costa molt poc d'enfonsar-la. És a dir, tu retalles un 20% a l'any i en 4 anys no tens recerca en el país. Déu-n'hi-do. Qui hi havia a Atapuerca que ens aporti tanta informació? Atapuerca és un atractor, és un lloc que... És una ciutat, era? Primer et diré una cosa, a Atapuerca la gent hi ha passat i el CARS ha fet com un contenidor que ho ha conservat. Perquè segurament, com a Atapuerca hi ha alguns llocs... Diguem què és el CARS. Però han desaparegut. El CARS ha estat l'atractor, el que ha mantingut la informació congelada com si fos una nevera. Això és l'important. Acabem. A finals dels 80 et van confondre amb un espia soviètic. Va ser un dels pitjors moments de la teva vida? Sí, jo penso que en la meva vida no he tingut un moment més difícil que quan estava a la frontera d'Afganistan, a Tadjikistan, amb el professor Ranov, em vaig trobar i els mujahidines van venir per mi. Com que es pensaven que era rus, clar, jo de rus no en sabia, doncs es van pensar que era un possible espia soviètic en aquell racó i la veritat és que vaig témer el pitjor, però no, aquí estic. Ha estat un plaer molt petitet, molt curt. Ens agradaria perllongar-lo, però no pot ser. Eduard Carbonell, arqueòleg, director d'Atapuerca, repeteixo, un plaer i esperem tenir-te aquí una altra vegada per continuar la conversa. Doncs moltes gràcies, Fred. Gràcies a tu.